No te diria que la legalització no l'he vist. Hi ha preguntes que se contesten i preguntes que es com si no se contestassin. Ara vaig dir preguntes que es com si no se contestassin. En aquest ajuntament vaig registrar dia 6 de maig 2 preguntes. I va fer la tercera. Les unions matrimonials a Mura, burocràticament, es poden dur a terme en llengua catalana? La primera pregunta. No te puc contestar ni per ordre. Sí. No depèn de nosaltres, depèn del jutjat. Passa la segona. Pere, no sé si segona. Te puc contestar, aquesta afirmació. Això no és vera. Això no és vera. Men, però aquí ara estan mesclant conceptes. No, perquè ell ha formulat una altra pregunta. Perquè la pregunta que en principi es va dar a contestar són els expedients matrimonials i ell demana les unions, o sigui, l'acte de celebració del matrimoni, és això que demana. Jo vaig demanar, i fins i tot, mira, si vols... No, però ara l'has formulat d'una altra manera, que quan ho tenies escrit, exactament... No, aquí, escrits a la fotocòpia, als registres d'entrada, diu les unions matrimonials. I puc afegir i els expedients. Sí, no, els temes que els expedients matrimonials no se tramiten a l'Ajuntament, se tramiten en el jutjat encarregat del registre civil. El que fa l'Ajuntament és que una vegada tramitat l'expedient, l'acte de celebració del matrimoni pròpiament dit, sí que se pot fer davant el bala, davant un regidor, però tot dir, l'expedient matrimonial no el tramitam a l'Ajuntament. I aquest acte se fa indiferent en català i en castellà. Això no sé com se fa perquè això s'hauria de demanar al jutge encarregat. Si ho volen en català o en castellà, aquest acte... Això no és vera i ho dic jo perquè són els que m'ha fet aquest cas i el funcionari de l'Ajuntament m'ha dit no, el pot fer en català. Per què? Perquè no. Però per què no? Això és la seva resposta. Jo he de cercar si se pot fer o no se pot fer i se pot fer. Se pot fer perquè, entre altres coses, tenim una llengua oficial que és el català, igualment oficial que és el castellà. Aquí. I això se fa per part d'X persones en connivència amb altres, perquè això li permeteu. Perquè això se pot fer. Que he casat pel tu i dissabte va ser el darrer, he casat en castellà i en català. I és que la parella ha volgut casar-se en català, s'han casat en català. I el compromís aquest l'han fet en català, el qual, el que me dius, no sona... Jo, i te puc dur les persones darreres que vaig casar, que el funcionari encarregat va ser ell que va dir directament davant jo, a ell i a jo, que no se pot dir en català. Aquí ningú s'ha quedat mai en català, m'ha dit ell. Dissabte. Amb què vas casar? No, és dissabte que és. No, dissabte passat no casaves. Sempre que he casat, dissabte tornava a l'Ajuntament en castellà. Jo el tens deduïda i casa en català. Però dissabte ja ho firma que és en castellà. Això és una altra història. Això és una altra història. És un document oficial. En castellà. El document oficial l'entrega en castellà. I el pot entregar perfectament en català perquè és legal, totalment legal. Si no se fa, és perquè no li passa per nas a fer-ho. I vosaltres no li deixeu que ho faci. No, però això és un tema de jutjat, no és d'Ajuntament. Què passa? Que el jutjat justament només diuen en muro que només poden quedar en castellà. No, que aquesta discussió no té raó de ser aquí, és davant del jutjat que s'ha de discutir això. Per tant, jo m'agradaria que des El jutjat no posa cap impediment, Xisco. I no. Un segon. Els jutjats no posen cap impediment. I doncs per què mos envien els expedients en castellà? És el funcionari que els demana en castellà. Jo demano... Però, no mos entenem aquí. Encara que en Miquel Martorell, ara dona el seu nom, faci feina a l'Ajuntament, quan fa feina com a secretari del jutjat, no fa feina per l'Ajuntament, fa feina pel jutjat. Per tant, la tramitació d'aquest expedient, si és en castellà o català, això ho heu de demanar en el jutjat d'Inca, no ho podeu demanar aquí. Correcte. Aquí no s'asseu per discutir això. Demano, precisament, que demani que insti el jutjat de pau de Muro i si és necessari en l'Inca o si d'ara en el davant la gent se pot casar tant en qualsevol de les dues llengües que trobin que siguin oficials, qualsevol de les dues llengües que escullin els ciutadans, en aquest cas que s'inclogui la llengua catalana com a
manera per tramitar la seva voluntat d'unió i tot el que comporta un matrimoni. I la segona, puc passar a la segona pregunta d'aquest aspecte, era si una parella que no està empadronada de muro, pot ser que hi hagi algun des que siguin de la parella, que sigui originari de muro, a vegades que no, encara que no estiguin empadronats, se poden casar i tramitar la paperança a través de l'Ajuntament de Muro. Era la pregunta. Jo entenc que sí, però una altra vegada aquesta pregunta hauria d'haver jutjat. Però aquí això és tu. Sí, tot fora de muro sobre entenc que sí perfectament. Jo m'ha passat, estic ara en una boda d'una cosina meva que estan a Solla i teòricament l'han d'iniciar en el poble allà on viven, però després poden demanar perquè se casin. Quan feu trasllat d'expedient, durant el trasllat d'expedient aquí. Però legalment, segons van informar a mi, tant per les dues parts, vull dir, tant per Miquel Viví com de Solla, s'ha d'iniciar allà on tu estàs empadronat des de la mig any. Allà on has d'estar mínim mig any empadronat. Per això pots donar la Jo demano aquestes qüestions, perquè dius, ara, per una tonteria, però aquí al final, mireu la quantitat de gent que va anar casant a gent, i tenim una sèrie de qüestions que no tenim clares, i nosaltres quan ve qualcú que ens diu que se vol casar, que se vol casar a Muro, hi ha una sèrie d'aspectes que nosaltres hauríem de ser resolts la gent que ve a casar-se. Jo, si idioma, en tots els vots que hem fet fins ara, mai ha estat un impediment. I si el paper els documentaven en castellà i l'han volgut fer en català, l'han anat canviant en el mateix moment. I l'has entregat tu en català, en el jutjat, després? No, jo he entregat el que m'han enviat, jo n'he fet un paper nou, o un document nou. No l'has adaptat. Jo he llegit... La cerimònia adaptat, la cerimònia feta en català i el seu... L'única possibilitat d'herbal és la cerimònia, perquè tot l'altre depèn del jutjat. Tenia Franco xerrar en català i tot l'any xerrar en seva. Això és una tonteria. El que estem demanant és que el ciutadà pugui exercir el seu dret de casar-se en la llengua que vulgui, mentrestant sigui oficial. I no és aquell cas, a Muro. Muro en concret, altres pobles xiquetes. A Muro en concret no. I se suposa que Muro i la Pobla i la zona nord tenen un mateix jutjats que Zinca. Per tant, no voler donar l'opció a una persona que vol ser casant la seva llengua és un atac ferm contra la llibertat d'expressió. Bé, jo dic perquè com que jo això de que l'Ajuntament no és competent en matèria d'expedient matrimonial, la resposta que m'ha de donar és queixa. L'Ajuntament de Muro no és competent en matèria d'expedient matrimonial. M'apareix bé, és correcta la resposta, però també en mateix temps és una falta de respecte, perquè els regidors sí que són competents en casar gent, tenim dret a saber com funciona tot el tema de tramitació. Sí, però aquesta pregunta s'ha de fer en el jutjat, no a l'Ajuntament. Ho ha dit a vegades, per això dic, com així, l'Ajuntament és capaç, és competent per fer aquesta pregunta al jutjat, per traslladar-la, perquè tot el regidor No, el problema el té la gent que se vol casar en català i no li pot casar. Tenim El seu expedient està en castellà. Tenim dos problemes. És un problema d'informació dels mateixos regidors, Però és que per poder donar a la gent que se vol casar, que estàu casant i estan casant gent, i hem de saber com fer-ho. Un moment, jo puc entendre que per tu no sigui, per Pau, no sigui cap problema, però hi ha gent que per ell és un problema, això, i aquest problema no hauria de ser, ja que realment són dues llengües oficials de la comunitat. M'entens o no? No m'expressaràs la nostra opinió al respecte, ho saps? Va, potser prou queixa de petició. A veure els vostres No, casos, no, però no m'expressaràs la Jo nostra te opinió. demano si la fareu, aquí, com que la fareu o no la fareu. Demano. Prou fer aquestes dues peticions. Jo n'he entrat 3 i 2 anys de català i no estan en castellà. Jo no sé què... no escoltau. Però no diré en bones. Una cosa és que tu, quan vas a casar una parella, li traduesquis la fuga que te donen, i l'altra és que tu,
si jo som des que me cases, jo vull signar el document en la meva llengua oficial i no puc. M'entens que no puc? És aquest tema, que tu me cases en castellà, en català, si jo te la mano, m'ho faràs, però no serà oficial. Bueno, M'entens? una de les dues llengües oficials. En la meva llengua oficial, que és el català, jo vull que me casin en aquesta llengua i no puc. Ho entenem, però si és pagari, és qüestió de jutjat, no és aquí que Bé, no. senyora, ja És qüestió de jutjar-me per correcte, però torna a demanar una reitero pregunta. la pregunta. L'Ajuntament pot demanar en els jutjats que s'aclareixin aquests dos aspectes i que el jutjat mos doni informació perquè la puguem tenir sobretot els que quedaran més que tots els quals i que no ho saben. No, jo no he tingut cap problema i espero no tenir-lo. Amb la qual per jo, aquesta petició teva fins ara no ha estat un problema. Si tu trobes que vas demanar al jutjat, ho demanes. Si trobes que vas de demanar a l'Ajuntament, fas una moció si com toca i ho demanarem per via oficial als jutjats. La resposta és que no. Entén el que entenguis, o el que vulguis entendre. La resposta que jo vull entendre és que no. La mateixa resposta a posareu una placa en l'horari de jutjat de pau a Moró. Fins ara no. Fins ara A partir d'ara en posareu una. tampoc. Tampoc. Que el poble sàpiga que no tenim horari per jutjat de pau. Ja La sé, gent ja. normal i corrent fan aquest anant en el jutjat de pau per arreglar qüestions burocràtiques i totes un en vull. Però si venen aquí, les diran, és que l'Ajuntament no és competent. Miquel Àngel, el jutjat de pau depèn d'un funcionari que està a l'Ajuntament i que quan no és en el jutjat de pau és l'Ajuntament. Evidentment, si va en el jutjat de pau a les 12 i l'una ha acabat, no ha d'estar fins a les 2 esperant que passi l'amor de les tres taronges. Ha de venir a l'Ajuntament i si vol que van al jutjat i no hi troba ningú, poden posar un lletrero. El funcionari respectiu és que a l'Ajuntament. Si poses l'horari i avall poses, si trobeu tancat, teniu l'Ajuntament. Al final el poseu en el criteri, ja ho veus. No. Sí. Un horari. És tan difícil.